L'Ajuntament de Berga ha obert el procés de licitació del sistema informàtic de registre, gestió i tramitació de serveis de la policia local. El contracte serà en la modalitat de lloguer amb un pressupost de 42.145 euros, que es donaran d'un sol lot i durarà els pròxims 4 anys. Aquest contracte inclou els serveis d'implementació i el manteniment de la plataforma, entre d'altres. Es dividirà en dues fases. La primera, fase d'implementació, de màxim 3 mesos, on es farà la instal·lació, configuració, adaptació i posada en funcionament del model. La segona ja serà la fase de manteniment i suport. El sistema es necessita a causa de la implementació de gestió electrònica, sobretot després de la llei del 2015. Algunes de les funcions del nou sistema han de ser la geolocalització de les patrulles, registre d'incidències i serveis o l'assignació gràfica i relleu de les patrulles. Es poden presentar propostes al concurs fins al dilluns, dia 8 de juliol. Més informació al web de l'Ajuntament de Berga.